Amb aquesta imatge i aquesta signatura s'ha formalitzat l'acord de govern entre el PSOE i Sueca per davant. En els pròxims 4 anys de legislatura, aquests dos partits estaran al capdavant del consistori local. Hem arribat este diumenge 4 de juny a un acord de governabilitat amb el Partit Socialista de Sueca per als pròxims 4 anys. L'acord assolit per Sueca per davant amb la força política més votada en les passades eleccions municipals del 28 de maig a Sueca és un acord programàtic, és a dir, un acord basat en els programes electorals de les dues formacions. Després dels resultats electorals que ens va deparar la nit del 28M a Sueca, des de Sueca per davant entenem que aquest acord de governabilitat és l'acord que major estabilitat pot aportar a la nostra ciutat. Amb dues formacions han argumentat que aquest pacte garantitza la solidesa de la governabilitat del municipi. En aquest sentit, Sueca per davant, hem tractat de ser coherents amb allò que hem dit durant tota la campanya electoral, que no és cap altra cosa que anàvem a anteposar l'interès general de la ciutadania al nostre interès particular. Dit d'una altra manera, anàvem a posar sempre Sueca per davant. Dit això, des de Sueca per davant entenem que l'alcaldia de Sueca hauria d'ostentar-la el candidat del Partit Socialista. El Partit Socialista va obtindre les passades eleccions municipals del 28 de maig 8 regidors, Sueca per davant 3, fet que els permet arribar a la majoria absoluta amb eixos 11 escons. En el transcurs de les diferents reunions que hem tingut, Sueca per davant també ha fet saber al Partit Socialista de Sueca que som partidaris de donar continuïtat a la fórmula posada en marxa la passada legislatura de fer partíceps a la resta de formacions polítiques amb representació municipal de la gestió de determinades àrees de l'Ajuntament. Per últim, els 3 regidors i regidores de Sueca per davant volem agrair totes les felicitacions i mostres d'ànims i de suport rebudes al llarg d'esta setmana. Per a la formació independent, el pròxim 17 de juny s'encetarà una nova legislatura, la primera de Sueca per davant. En l'Ajuntament, tant Noelia com Sari com jo mateix estem a la vostra disposició. No vos fallarem. Després de les eleccions, la formació més votada, encapçalada per l'alcalde en funcions, Dimas Vázquez, va iniciar la ronda de contactes. I a partir del dilluns es posarem ja a establir una sèrie de reunions. Com ha dit Julián, reunions que també sabem pel tema programàtic, que el remat és el que busquem també nosaltres, la simultaneïtat de propostes per a la ciutat de Sueca. Per tant, nosaltres sempre hem sigut partidaris de posar damunt, i així ho demostrarem en el 2019, que posaren les sigles damunt de la taula perquè per a nosaltres era prioritari el projecte de Nau Sueca que les sigles en aquell moment. Després de les reunions d'aquesta setmana amb els regidors de Sueca per davant, s'ha arribat a un punt d'encontre. És una gran satisfacció el poder trobar persones que opinen com nosaltres i que la seva perspectiva de treball siga la mateixa. Per tant, avui, així, en aquest acte, el que volem fer és firmar un document d'intencions en el qual es veurem agafats de la mà per a aquest 17 de juny, que serà el primer pas, que és la investidura del nou alcalde. Jo els agraeix el gest de que pensen en la meva persona per a seguir ostentant aquesta màxima responsabilitat i també agrair a tot el meu equip de campanya, a tots els membres d'aquesta candidatura socialista de Sueca. Vázquez ha recalcat en la signatura de l'acord l'objectiu de les dues formacions. Per tant, anem a seguir treballant per Sueca. El seu eslògan és Sueca per davant. El nostre són unes sigles que són a nivell autonòmic i nacional, però també darrere d'aquestes sigles també està Sueca en mayúscules. Encara que s'ha signat aquest acord de govern, Dimas Vázquez va oferir a la resta de formacions polítiques amb representació municipal la gestió de determinades àrees de govern del consistori.